El sentit d'aquesta exposició jo crec que és molt clar, o sigui, a mi m'ha semblat molt important el tema de que siguem conscients dels impactes, alguns d'ells amb trets d'irreversibilitat que està tenint el ser humà sobre el medi ambient, on el tema del canvi climàtic és sens dubte el primer, però no és l'únic, i la necessitat de ser conscients i sobretot de ser optimistes. A mi la idea de gestos per a canviar, la idea de que és possible canviar aquesta situació, de que és possible plantejar-se el tema de l'energia d'una altra forma, que és possible plantejar-se el tema de l'alimentació d'una altra manera, em sembla fonamental, i crec que és un tema que d'alguna manera és clau. Jo crec que les fotos que estem veient d'alguna manera són molt expressives i ajuden molt bé a entendre aquesta situació. La Terra està canviant, però hem de fer un esforç entre tota la humanitat, des del xiquet més xicotiuo fins al govern més poderós de la Terra. Somos de segunda división. Joaquín desde hace ya muchos años, es el comisario, lógicamente, como Premio Nacional de Medio Ambiente. Sí, pero casi con la totalidad del planeta. ¿Sí? Ahora me acuerdo y ahora no quiere decir ni lo que I sé que l'equip de la Fundació està parlant amb el teu equip per Omaya, que és el 30 aniversari ¿Queréis acercaros? Estaréis un poquito más. Alcalde, regidora de Cultura y presidenta del Palau de la Música de todos. No en vano nos acompaña quería explicaros, aquí que estamos hoy aquí, es la protección del medio ambiente. Valencia hace ya muchos años que se consolidó como... compartimos muchísimas preocupaciones y desde luego... La gestió de l'Ajuntament de València per part del govern de la nau ha tingut fotografies i en altres un magnífic catàleg que l'acompanya. Més habitable, més sostenible, més saludable. Algun d'ells textos. En el caso, el capítulo de introducción. Efectivamente, es limitado. Conlleva, a ver que vemos el planeta. Los fotones llegan en una proporción 15.000 veces mayor. Hasta que no vinculemos la idea de atmósfera a la industria. Son las que son anaeróbicas. Sí, bueno, ampliarla mucho, ¿no? Decir, oye, el clima no es solo la temperatura, la humedad y lo que llueve, es el principal patrimonio, ¿no? Y el que desaparezcan especies, en muchos casos son además 15.000 lenguas y son 15.000 religiones. Bueno, esto mismo, la historia de los elefantes es más que todo. Escucha, La pelea la riqueza para que